Maite Salor, presidenta en funcions, bon dia. Hola, bon dia. En primer lloc, com va viure la jornada d'ahir a Catalunya? Bueno, amb una mescla de sentiments molt contradictoris. D'una banda, l'emoció de veure com un poble volia exercir lliurement el seu dret al vot, som en una democràcia, i de l'altra, amb molta tristesa, davant les actuacions policials que vaig veure per la televisió. A nivell institucional, no sé si des del Consell es valora, es contempla, s'estudia fer alguna cosa, algun gest simbòlic de solidaritat? Nosaltres ahir vam penjar un comunicat a les xarxes socials del Consell, avui l'enviarem a premsa, i evidentment anava en el sentit de rebutjar totalment una violència desproporcionada en contra d'un poble que de manera pacífica pretenia exercir el seu dret a vot. No sé si es pot intercedir d'alguna manera des de l'àmbit institucional per mirar de reconduir la situació o de millorar les relacions? Jo crec que en aquests moments el més important que s'està fent des de Menorca i des d'altres indrets és evidenciar el suport de molt de menorquins a la democràcia i a un dret que està reconegut per les Nacions Unides, per la Declaració de Drets Universals, que és de l'autodeterminació del poble. Fa poques setmanes, fa ja uns mesos que Escòcia votava amb total llibertat, perquè no es pot fer aquí. Ara comentàvem, ahir va haver-hi una manifestació espontània en contra d'aquesta repressió. Dissabte també hi va haver diverses concentracions i manifestacions de suport a la unitat d'Espanya. No sé si això evidencia que hi ha una certa fractura social al voltant d'aquesta qüestió, al voltant d'aquest conflicte. Jo crec que en aquests moments el que hi ha són moltes persones indignades de veure com s'actua en una democràcia. I això és important perquè arriba sense cap dubte a Catalunya i arriba a la gent que ho està patint, tant des del govern com des de la població que surten al carrer a defensar els seus drets. Crec que com a Estat s'ha de fer una reflexió profunda sobre quines ha de ser les bases de la nostra democràcia i com ens hem d'exercir, perquè evidentment l'espectacle que hi van donar al món és vergonyós. Veient la resposta que aixeca a les Balears per totes dues bandes aquest conflicte català, no sé si creu que hi ha alguna possibilitat de que s'extengui a Menorca i a les Balears aquesta situació. Jo crec que en aquests moments el que s'està fent des de Menorca i des de les Balears és defensar un dret, en aquest cas que vol exercir el poble de Catalunya, i en qualsevol cas el que hagi de passar a Menorca i a les Balears ho decidirem els menorquins i a les illes. Serà un procés que s'haurà de veure cap on va i, evidentment, com dic, serà decisió del poble. Ja per acabar, aquest conflicte té conseqüències, diguem-ne, pràctiques pel que fa sobretot als nous pressupostos del 2018. Sembla que estan aturats perquè el govern espanyol encara no té els suports necessaris. Això bloqueja alguns projectes que s'han impulsat des de Menorca. No sé com ho afronten i quines conseqüències pot tenir de manera pràctica en quant a inversions, com per exemple els últims dies coneixíem la paralització del nou rep o de la tarifa plana perquè no hi ha recursos, segons diuen des del govern, per incrementar el finançament. Jo crec que ja fa molt de mesos que estem amb un govern a l'estat espanyol que no beneficien en res es poder tirar endavant projectes. Ja vam veure com van anar fins a arribar a poder tenir el govern que tenim en aquests moments. I és un govern que costa molt pactar i trobar aliances per tirar endavant un pressupost. En el cas nostre de Menorca, evidentment, ens afecten tots aquests temes que has dit, i sobretot també amb els temes dels convenis de carreteres que tenim aturats i amb obres de carretera que necessitem que tirin endavant. Jo crec que aquí s'ha de fer un acte de responsabilitat i no permetre que
que quedin aturats projectes que són tan importants per tots els ciutadans de les illes. Maite Salor, presidenta en funcions del Consell, moltes gràcies per atendre'ns i bon dia. Moltes gràcies a vosaltres.